L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, i el president en funcions de la Generalitat, Artur Mas, han participat en l'acte d'obertura de la 15a Cimera Mundial de Premis Nobel de la Pau, que ha tingut lloc a la Universitat de Barcelona sota el lema «Defensa els refugiats, assolir la pau mundial». En la seva intervenció, Colau ha recordat que hi ha 60 milions de persones a tot el món que sol·liciten refugi i ha demanat diàleg entre els països per trobar solucions a aquest problema. En relació amb el Pla Barcelona Ciutat Refugi, sobre el qual treballa el consistori, l'alcaldessa ha afegit que si els estats no responen, les ciutats tenen molta feina a fer. És més important que mai exigir als estats que compleixin les normes de dret humanitari més elemental i obrin les fronteres garantint l'asil de la població refugiada. No és caritat, és una obligació moral i política. Colau ha dit que aconseguir la pau és una qüestió cultural i que cal treballar-hi dia a dia. Per això és bàsic erradicar la violència i ha demanat, en concret, posar fi a la que s'exerceix sobre les dones. Estem assistint a un feminicidi davant d'una passivitat de les institucions. Si els assassinats que s'estan produint, que no es moren, que les maten, si els assassinats de dones per només el fet de ser dones, si els milers d'agressions que s'estan produint es produïssin, per exemple, en homes electes, el país estaria, totes les institucions, tots els recursos estarien mobilitzats. També aquí volem reclamar la cultura de la pau. Per la seva banda, el president en funcions de la Generalitat, Artur Mas, s'ha definit Catalunya com a un petit laboratori, on des de fa anys es barregen llengües i religions i on es conviu en pau. Ha afegit que Barcelona i Catalunya estan preparats per rebre més persones de fora. Lo important a casa nostra Catalunya no és d'on ve la gent, sinó a on volem anar tots plegats, a on volem anar tots junts de cara al futur. En l'acte també han participat el rector de la Universitat de Barcelona, Didac Ramírez, i la Premi Nobel de la Pau, Mairead McGuire. Young people are more ingenious than us.